I doncs mira, Víctor, i si la plaça està plena de gent i l'església també, de gent de Formentera que s'ha apropat aquí fins a Sant Francesc per aquesta missa del dia de Sant Jaume. Tenim aquí, hi ha alguns representants de la colla ja vestits. Tenim a Anna Maria Dalmà vestida ja de cap a paus com una bona balladora. Sí o no? Ja tot enllestit i d'on, no? Ja, sí. Ja tenim tot, Pep. Preparats o no per fer la sonada per començar la missa? Hombre, claro que sí. Aquí avui tot... és dia gros, eh? Vos ho heu posat tot. Tot el que sigui festa, nosaltres posarem a apuntar-me, si mos conviden, allà estem nosaltres. I després haurà convidat Oreta, a més. Exacte, que al final ho de sempre, una mica de festa, ball, oreetes i fer festa en su poble, que és el que toca. Per què significa per vosaltres un dia com avui? Bueno, doncs mira, les nostres arrels, al final les coses que hem fet sempre i si cadascú ho fa de la seva manera. Nosaltres ballant i altra gent pues, simplement que mos vengui a vora i ajudar-nos a fer festa, que és el que toca. Perquè les oreetes, per qui no ho sàpiga el que són, és un postre, una postre molt típica nostra, dolça, així petiteta, que me sap mal, no la podreu tastar, però promet algun dia endur-me'n per poder que la pugueu provar tot. Ai, ja sí o no? Greu. Podrem enviar un paret cap a Mallorca i Menorca? Per favor, els esperam en deliri. Segur que no. Per aquí tenia mossany esperant per poder felicitar-lo. Mira, Miguel Ángel, com va? Molt bona tarda i molts anys i bons. En vida de tots. És mossany d'aquí de Sant Francesc. Com va? Molt bé. I vosaltres? Preparats ja o no? Quasi. Dia gros, tens només aquí està, una engentada. Només estàvem esperant que toqui darrer. I que nosaltres m'ho nom de per enmig, que ja quasi m'arronya. També podeu entrar en missa, també, si voleu. Sí, sí, sí. Sí. No aniria malament. No aniria... Escolta, ell ho deixa allà. Molts anys i bons. Tu darrer, molts anys i bons. Perfecte, jo molts anys i bons ho reclam, no? Exacte. Bé, doncs, Miguel Ángel, espero que disfruteu d'aquest dia. Esperem, ara que fa una miqueta més de fresqueta, això de celebrar la missa a la tarda, el que té de bo, que fa una mica més de fresca i mos va... I hi ha tota gent de Silla dins missa, eh? De Silla i de fora de Silla, perquè hi ha molta gent també, turistes, que venen i a gaudir de la festa i a bodes vall pagès, o sigui que perfecte. Ho tenim tot, ho tenim tot avui. Bé, doncs, moltes gràcies, eh? I molts d'anys junts, Miguel Ángel. Ara vinc a missa, no et preocupis. Ara vendré missa, ara vendré missa. I res, que home, clar, ara com per no anar-hi, saps? Després no, no. T'ha dit el mossèn. I per aquí tenim més gent ja tota engalanada i preparada per Sant Jaume. Hola, molt bones tardes, com va? Molts d'anys i bons, com estàu? Preparats ja pel dia gros o no? Sí, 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 totalment, com cada any. Jo us veig a tots la mar de guapos, com a mínim. Molt bé, gràcies. Estau tots la mar d'esplèndid ja. Volia també felicitar en Jaume, el president del Consell, però m'ha fuit. M'ha fuit, ja no sé on és, mireu, però allà està. Però anem a felicitar-lo avui, anem a demanar Jaume en Jaume. Sí o no? Ara, igual també m'arranya, però... Jaume, com va? Molt bones tardes i molts d'anys i bons. Felicitats. Amb el Jaume, com pel dia gros de Formentera. Moltes gràcies. Aquí estem a punt d'entrar a la missa i després ja seguim en su ball pagès i les actuacions musicals. Content o no un dia com avui? I tant. El dia gran de Formentera, doncs, crec que és una de les millors dates que podia caure aquesta festa de la diada de Formentera en ple estiu, quan més gener, crec que el clima també dona per poder disfrutar del dia. Molt content, Jaume, d'estar aquí també i gaudir-ho amb altres. Ho agraeix, així que estigueu contents. Molts d'anys i bons també, i acabar de disfrutar el dia. Gràcies. Bé, ja ho veus, quedeu tots convidats a venir aquí a la missa, a convidar d'oreetes, ball, pagès i concerts de música, així que teniu ja el programa complet. A tots els Jaumes, molts d'anys i bons.